Institut Josep Pla, Institut Quatre Cantons, coneguts per gaudir de la màgia de la lectura, en especial de la màgia de la lectura en veu alta. A continuació, i màquines que perforaven carrers en obres omplia la ciutat. Tot semblava ben normal, doncs, si no fos per un detall. El venedor de globus, que portava força estona vigilant un portal. Distretes xerrant, no es van adonar que havien arribat a la parada. I just quan estaven a punt de tancar-se les portes, van fer un bot i van sortir del vagó. Al metro van gelar. Alguna cosa estranya passava a casa seva. Tinc por, Mr. Utterson. Tinc molta por, va dir Pula. Adeu, Martí Berlanga. Aquests dies durant els cursalis pertany al llibre El gos que corria cap a un estel, de Henning Mankell. En Joel Gustafsson, quan trenca pel costat de l'església, comença a córrer per no fer tard. A la senyoreta Nederstrom no li agrada que no s'arribi a l'escola a l'hora. En aquests casos ens fa estar dret davant de tota la classe. Exactament, com li ha explicat el seu pare. Cap al golf de Biscània amb cavalls i teles, això del vaixell i s'ha passat res d'especial. Si un vaixell corre perill, en fer una idea, sempre s'ha de salvar. Evidentment, amagarà el quadern de bitàcola a la vitina del Celestine. Si aixeca el vaixell amb cura... La societat secreta LRDGQCCAUE ha començat la seva nova expedició cap a terres desconegudes. Quan baixa al pati nota que fa fred i que no corre ni un bri d'aire. Els pàl·lids fan els Pensa que traspasada per la pujada que va a l'estació del tren. Ha agafat una cosa que no és seva. Intenta calmar-se i pensa que no vol robar la bici, sinó només provar-la. I si escrivís una nota a l'Anton Weaver i li clavés a la porta? Diria que la patrulla nocturna de la societat secreta ha descobert que la porta del darrere era oberta i ha muntat guàrdia tota la nit. Tot d'una començà a trobar-se malament. Li faltava l'aire i el cor se li havia desbocat. Amb veu feble demanà d'aturar el taxi, però el conductor no el sentia. Thank you.